Hola, hola a tots i totes. El llibre La pedagogía de l'acció en comú, que ha publicat l'editorial Graó, l'he escrit amb l'esperança de contribuir a superar la cultura de l'individualisme i de la competitivitat. Mireu, fa uns anys una primera ministra anglesa va dir alguna cosa així com l'economia és el mètode, però el que volem és canviar el cor i l'ànima de les persones. I en certa mesura ho va aconseguir. Ho va aconseguir perquè s'ha anat impaltant cada vegada més una cultura, com he dit, de l'individualisme, de la recerca del benefici, de la competitivitat constant, del rendiment sense límits, en definitiva del triomf del mercat, com a criteri últim per avaluar l'activitat humana. El que passa que de cap manera això és l'única manifestació i conducta de la qual som capaços els éssers humans. De fet, tenim infinitat d'experiències i d'idees que reforcen la cooperació, la cura, el diàleg, l'altruisme i la defensa del món que ens és comú. I això s'expressa, o ho veiem, en molts àmbits, en l'àmbit de la sociologia, de la filosofia, però per suposat també de l'educació. Cada vegada està més present la idea de que el desenvolupament personal i la formació com a ciutadans depenen de la possibilitat d'unir-nos per plantar cara a les dificultats que ens planteja l'entorn, transformar-lo en benefici de la comunitat. Això, de fet, s'expressa bé amb una metodologia ben clara com és l'aprenentatge-servei, en què el servei a la comunitat i aprenentatge s'ajunten per transformar el món en benefici de tots. I aquesta és la voluntat del llibre. Us invito a que el llegiu, i que el critiqueu i que el millorem entre tots, i pel damunt de tot, si us sembla oportú, us invito a que apliqueu aquestes idees amb els vostres alumnes perquè serà en benefici d'ells i en benefici de la comunitat. Moltes gràcies.